Bon dia, bailets i bailetes, subscriptors i subscriptores de Frodo Bombón. Bueno, me teniu aquí amb la primera història. I la primera història és lo carnaval d'aquest any. Sí, senyors, lo carnaval d'aquest any. Bé, tot s'ha de dir que jo per aquest any no tenia gaires ganes de carnaval, ¿vale? O sigui, abans de que arribés, pues, bueno, a veure si el carnaval està bé, però... Vull dir... Sí i no. No sé si m'enteneu. Vull dir, no tenia expectatives, vull dir, estava en plan, bueno, pues que arribi, ho celebrem i tot, i fotem-lo cap. I ja està. Què va passar? Que amb les expectatives tan baixes, pues m'ho vaig passar pues de puta mare, no lo següent. Bueno, a Reus el carnaval dura 2 dies. El primer dia doncs estan les carrosses a tot el que és el passeig prim. Pues fan una part del passeig Misericòrdia també, bueno, pues fan allí la típica rua de lluïment, ¿vale? El primer dia jo m'ho vaig passar teta, m'ho vaig passar molt bé, però no va passar res extraordinari. Bueno, a veure, no va passar res extraordinari... No, el primer dia no va passar res extraordinari. Llavors, el segon dia... a la nit amb uns amics i jo, pues vam anar de festa, no sé on vam anar, no me'n recordo. Jo sí que no me'n recordo on cony vam anar. Poder jo ja ni vaig anar, no sé, no me'n recordo. Bueno, total, que el dia següent, al matí, me vaig haver d'aixecar aviat, me vaig haver d'aixecar pues, a les 9, no sé en quina hora me vaig aixecar, però me vaig aixecar molt aviat. Vull dir, vaig dormir poquíssim, poder vaig dormir 5 hores o així. Vale, i jo l'endemà me vaig haver d'aixecar... Bueno, me vaig aixecar perquè vaig voler, Bueno, doncs vaig anar als ploms i vaig anar a veure un partit de bàsquet d'un amic meu. Que té la marinera, a veure un partit... O sigui, tindre un partit de bàsquet un diumenge i un diumenge de carnaval. Bueno, la cosa és que, després del partit vam anar a la rua del dematí. Una calor era insuportable, vull dir, jo allí vaig aguantar, però també volia marxar. Al matí, entre que jo estava rebentat i que tenia son, no res. A la tarda el que va passar no va ser ni mig normal. A la tarda me vaig pillar una borratxera. Anava molt malament, molt malament. Total que, se va acabar la rua i tal Pasqual i vam anar a sopar a la fira. I jo en vez de sopar ho vaig treure. La qüestió és que vam anar als lavabos de la fira i... jo me vaig estar com a mitja hora abraçat a la tapa del vàter i sense putar. Me venen a buscar i no sé com cony vaig poder obrir la porta ni el pastell del lavabo, no sé com cony m'ho vaig fer, no me'n recordo, ¿vale? Vull dir, devia ser un acte reflex o el que fos. Llavors, me vaig aixecar, vaig anar a rentar-me la cara i tal qual va ser rentar-me la cara que bum, ho vaig putar tot a la pica. I justament tenia el segurat al costat. Vull dir, el segurat se va quedar amb una cara volent dir, però què cony estàs fotent, tio? Bueno, un drama. I després, els meus amics estaven sopant una part al 100 montaditos i l'altra part al Burger King i tots me deien que vols menjar alguna cosa? Jo, no. A tots els deia que no vull menjar res, que no vull menjar absolutament res, és que ni beure aigua. Total, que després me van portar cap a casa i hi havia una parelleta. Aquesta parelleta són amics meus, però que se van fer parelleta el dia mateix del diumenge. I me van acompanyar ells dos a casa. I jo crec que els estava molestant, però moltíssim, perquè clar, ells volien fer de les seues,
o declarar-se o el que fos, i jo estava per allà al mig, m'entens? I me'n recordo que quan vaig marxar abans cap a casa, els hi vaig fer 2 petons, a tots dos, a la galta. Els hi vaig dir, què els hi vaig dir? Ara sí que ardeixi Troia. I patapum. I l'endemà me venen i me diuen, som parella. I jo, toma! Bueno, la qüestió és que, bueno, pues, això va ser el meu carnaval d'aquest any. Bueno, el més important, vale, el més graciós. Pues això. Espero que us hagi agradat molt, que us hagueu divertit i mos veiem, com ja sabeu, molt aviat. Adeu-siau!